És que, veureu, la catedral és que és una font de descobriments. Si abans pensaven que només tenia 8 gàrgoles figuratives d'estes que duen la canal per a l'aigua, de desaiguar l'aigua, ara sap que no, que en són 9. I els presentem la que fa 9. És este cap, un cap cobert, possiblement d'un monjo, on s'aprecia perfectament la boca per on desaiguava l'aigua de pluja. Fa aproximadament mig metre, pesa uns 15 quilos i pertany a la primera època de la catedral, a l'època gòtica. Podria ser del segle XIII i, per tant, la més antiga de les ara 9 gàrgoles de la catedral. Ara tindrà un tractament de restauració i després anirà al Museu Catedralici. Això pel que respecta al seu futur. Perquè parlar millor de com ha sigut el seu curiós descobriment tenim la següent informació. És l'última troballa de la Catedral de València. Es considera la gàrgola més antiga de la seu. Data del segle XIII i va ser descoberta a la capella de Sant Vicent Ferrer. Es pensa que el seu lloc original era a l'àbside. És una peça de pedra, de la pedra tosca de Godella, de la que està feta tota la catedral. És un cap d'un monjo. No és l'única gàrgola de la catedral. En funció de l'aigua, a la Porta dels Ferros trobem estos canons del segle XVIII. El terme gàrgola fa referència al so de l'aigua en caure. Miren cap amunt i decorant la façana del Micalet descobrim grotesques siluetes humanes. L'arquitectura gòtica les va convertir en peces escultòriques. Uns passos més enllà, a la plaça de l'Almoina, formes monstruoses amb funció simbòlica. D'ajuntar els esperits, els mals esperits, com estar en lo alt, com espantar, diríem, i a vegades també criticar vicis, això segons les èpoques. El millor ho deixem per al final. Alguns veuen en esta gàrgola animal un paregut més que raonable amb els lleons de l'Alhambra.